benvingudes a la cantata. Som PDNO, Partit de Nens i de Nenes. Van guanyar les eleccions de l'escola. Som jo, el Genís, l'alcalde, el Pau, el Rubén, el Mario i el Ricard. Estem molt contents perquè estem tots junts els nostres companys de tot el col·le i perquè ens venen a veure tots els nostres familiars. Pel 2014 ens agradaria passar un bon any i ser feliços. Demanem als mestres que les activitats que farem les visquem més i siguem més divertides. Per exemple, anar més al riu i al bosc i estudiar amb experiments i coses reals. Si estudiem història, anar a llocs antics del poble. Ens agradaria que la gent no tingués tantes deixalles, perquè els animals es moren i ho passen malament. I alguns nens com nosaltres ho passen malament, perquè banyen entre deixalles. Ens agradaria que les fàbriques no tiressin tant fum, perquè ens contaminen l'aire. En fi, que no se'ns empreci tant la naturalesa. També que cap nen com nosaltres no hagués de dedicar el seu temps a agafar armes. I que la gent no s'enfadi per diners, perquè en el fons són papers. Esperem que passeu una bona estona. Bones festes a tothom. Aquest acte oficial l'hem de fer el president de l'AMPA, no sé si té alguna cosa a dir, el senyor Rubén. Molt bona tarda a tots i a totes. Un any més engeguem aquest acte amb unes expectatives que creixen any rere any. I des de l'AMPA voldríem destacar que hem arribat fins aquí des de l'absoluta entesa i complicitat de totes les parts que formem la comunitat educativa del nostre poble. Voldríem agrair a l'Ajuntament la total predisposició a l'organització a nivell econòmic, logístic i humà. Agrair a l'escola la confiança dipositada en l'AMPA, als seus professors, vetlladors i personal docent del centre, la implicació mostrada dins i fora del seu horari lectiu. Agrair també a tots els pares i mares que han col·laborat i col·laboren amb l'organització de forma molt diversa i en la mesura de les seves possibilitats. Agrair a la comissió del pessebre vivent la sessió del vestuari que lluiran algun dels alumnes durant l'actuació. Agrair també a totes aquelles persones que, tot i no formar part dels col·lectius mencionats, han dedicat esforços perquè aquest acte sigui un èxit. I, com no, agrair la dedicació, l'esforç i la il·lusió que ens contagien els principals protagonistes d'aquest acte, que són els nostres fills i les nostres filles. Per acabar, i malgrat que ens havíem proposat no personalitzar els agraïments, per no ser injustos amb ningú, creiem que no estaríem sent justos si no donem les gràcies al director del musical, al director teatral de la cantata, al senyor Ramon Casanova i al senyor Pep Ferrés. Moltes gràcies. En primer lloc, m'agradaria donar un agraïment a una persona que ara no pot estar amb nosaltres treballant, però que ha estat molts anys al darrere de tot aquest muntatge i de tota l'escola, que és el senyor Jan Baliu, sisplau, un fort agraïment. Així que aquí. Moltes gràcies. No he pogut col·laborar materialment, però sí que feia molts dies que pensava en la cantata i ahir ja no vaig poder més i vaig baixar a espiar una miqueta. Moltes gràcies. En primer lloc, recitarem els
poemes nadalencs. Sisplau, tothom, el dia de Nadal, els fan pujar els seus fills i filles damunt de la cadira que el recitin.
Per aquí, Xavi. Ja t'he dit que el que veuràs aquí avui serà el més fascinant que hauràs vist mai. Clara, carai, però si no veig tres del d'un burro, això és fosc i terrorífic. Casa teva, les fosques, també et faria por, Xavi. Has de veure el que vaig trobar ahir. Ja t'he dit que serà possiblement el descobriment arqueològic més gran de la història. Però per què ho hem de buscar a les fosques? Perquè a la doctora Gil i al doctor Torrades segurament no els agradaria veure'ns tafanejar per aquí abans que anunciïn el seu descobriment. A més, d'aquesta forma és més emocionant.
Què és això? Són ossos, Xavi, ossos. I segons els estudis del carboni, tenen més de 3 milions d'anys. Oh, 3 milions d'anys. Això el converteix en un dels esquelets més antics que s'han trobat mai. Puc tocar-lo? Doncs no sé si és gaire bona idea. Què ha sigut això? No ho sé, però a mi no em fa gràcia. Què ha vingut? Ei, no em toqueu els ossos! Que no toqui què? De què parles? Jo no he dit res. Hola, nois! Em dic Roc. Com us dieu vosaltres? Ei, tios, us trobo una mica dels nervis, no? Què passa? No he vist mai un fòssil d'un àllia armarique? Estic flipant! Portava aquí tirant 3 milions d'anys. Tenia els ossos una mica encarcarats. Podem ser amics o què? Però si ets un esquelet. Guai, col·legues, aquí tinc de molt llest. A veure, aquesta és la resposta definitiva o vols que et doni un extra bonus? Però els esquelets no parlen, no? A veure, no ho sé. Parlo jo ara, espera una mica i potser et canto alguna cosa. I ho manera, li faràs un res. De fet, tots els fòssils parlem. Si ens estudies et podem dir un munt de coses del passat, de llocs increïbles i gent que no us podeu ni imaginar. Em sembla que ho començo a entendre. Què em pots explicar? Ara comencem a parlar el mateix idioma. Em dic Roc. Clara, jo soc el Xavi. Una canya con això, segur. Ara deixem-me que els meus amics i jo us comencem a explicar alguna cosa de tot el que ha passat els últims 3 milions d'anys. Al·lucinant! Totalment al·lucinant!
que tens, Roc? No n'esperis massa. La majoria d'ells tenen el crani de la mida d'una pilota de tenis. Bé, Clara, potser que anem tirant, no? S'està fent tard. No era aquí la sortida? Ai, ai, ai! Ets un cas, Xavi, la sortida és per aquí. Ui, ui, ui! Però què passa? Per què no trobem la sortida? Jo diria que algú us ha sentit. Heu pensat amagar-vos? Massa tard. Que els déus us protegeixin, estrangers! Jo sóc Gilgamesh! Qui? Jo sóc Gilgamesh, rei de la ciutat d'Uruk, a prop de Babilònia, a les terres de Mesopotàmia, on tot va començar fa 6.500 anys. Què vol dir que va començar tot? A Mesopotàmia, que vol dir terra entre rius, és on per primera vegada els homes s'agrupen per viure plegats en poblats. Uau! Entre dos rius! Amb terres fèrtils per cultivar, molta aigua, pastures per ramats... És on va començar l'agricultura, la ramaderia. És on per primer cop s'aixequen temples i ciutats. Uau! És veritat! Les primeres ciutats! On es va començar a treballar el metall. Es va inventar l'escriptura, el bressol de la humanitat. Què carai és això? Un pal. No dius en sèrio que és un pal. La mare dels reis. El centre del temps donarà a qui el trobi la immortalitat, la vida eterna.
Mai més no sortireu d'aquí. 3 dies. Ja està bé, Xavi. Des de que hem entrat en aquestes runes que només et sento que gemegar. Segur que trobem la sortida, home. Per què el cercle del temps? Teniu idea d'on pot parar? O què? Més que res, per si la sortida no apareix. Clara, hem de sortir d'aquí. Encara has d'acabar els deures de medi i rentar-me les dents i estudiar. No em deixes pensar. Col·legues, tenim un marrón. Això dic jo, però què són aquests crits? Respecteu a les carns dels veïns. I vostè qui és? Ni cas, tu tant. Això és culpa de l'Aisha. Bon rotllo, que tots som germans. Intrusos, agenoleu-vos davant del gran faró. És que no m'heu sentit. Vostè respecta pel gran faró. Deixa't. Són uns estrangers. Porten una roba molt estranya. A veure, què és el que feu aquí? Estem perduts. 3 dies. No sé què diu sempre, lluny de l'escabetx i... Prou! No entenc res. Ja estic perdent la paciència. A tu t'escabetxaran si no vas una mica més de tràmits. Aquests que s'han trobat amb aquests mesopotamis. No calles, et ficarem el fèmur pel forat del nas. És aquest el fèmur, ja ho veuràs. Si t'agafo, ho faré que tu mundial. Prou! Algú pot explicar què passa? Un tal Gilgamés en reclama el cercle del temps per obtenir immortalitat. Creu que el tenim nosaltres i nosaltres no sabem ni què és això del cercle. Ens ha donat 3 dies per lliurar-lo. Si no, diu que mai més sortirem d'aquí. A veure, segons la mitologia, aquest objecte exterior donarà la immortalitat a qui pugui triplar-lo. Però ningú sap realment com és, quina forma té o on es amaga. Però, poderós com Tucànon. Perdó, Tutankamon. Ens podràs ajudar? Jo no soc un amagar al cercle, però conec algú que es pot donar alguna pista. Qui? Ratlla una mica l'oracle amb les seves endivinalles. Ho respectes, Capió! Ens podràs acompanyar a l'oracle? Sisplau. Endavant!
Perdó, no parlava de vostès, clar. Parlava de les pintures de sostre. Són increïbles. Has vist això, Clara? Sí! Capul! El company no et podia dir per un altre lloc. La noia té un personatge més valent, ja et dic jo. Ell, senyor meu, com puc ajudar? Tinc por, Clara. Jo tinc una solució per això. Tants anys del servei del Cleopatra m'han fet molt savi. Amb unes botes de sol seràs l'explorador més valent de l'Egipte. Qui carai m'ha donat una metronada? Mira que em sembla que a casa meva se m'ha acabat el paper de batre. Si ho sé, no li dono res. Xavi, què fas? Qui és aquest? Estàs bé? Sí, aquest. No sé què m'ha donat, que quasi m'ofego. És un paio molt enviat. Segur que no podia cap mal. Roli, Roli. L'he vist una mica... com li diria? Acomplexat. I he donat una lecció de dol. El que ens faltava. Un entrenador flipat. Molt balançades. Esclau de la gran reina, podries dir quan podem trobar el gran oracle? Em sembla que no us puc pas dir un oracle. La meva reina no m'ho perdonaria mai. Bé, com vulguis. Esclau, agafeu-li i donem-li de menjar als cocodrils. Home, si insistiu tant... Sabia que ens entendria. Pot concedir-nos l'honor de parlar amb el gran oracle? La meva reina em matarà i segur que això no li agradarà. I dos tots per la meva pau! Què voleu tenir? No vas anar al passat, no vas anar al present, al futur. Necessitem saber on és el centre del temps, gran oracle. D'aquesta manera, l'oracle no et respondrà a l'exploradora. Cal parlar-li amb el llenguatge dels reis. Oh, oracle, tu que guies els reis, sigues el nostre protector i ajuda'ns a trobar el centre del temps. I amb la benefició del temps trobarem el camí encertat a la nostra recerca.
Què? Què em fa el jurat de res? Minuts, moments, segles, que em faig un acudit. Minut, moment, segle, dies o què? Vols? Que hi ha un minut. Hi ha de ser una mòmia. Mira tu! Vine un moment. Es pot saber què hi fas aquí parat? Hauries d'estar vigilant l'oracle. Què hi fa aquesta gent aquí? Com han trobat l'oracle? Doncs... han vingut amb el nen Tutankamon. No sé què volen. Gran Tutankamon? Però si aquell passadell va regnar 4 dies. Si no va tenir temps, li he fet una piràmide. A més, era molt lleig, no com jo. Soc bonica, Roli. Bonica, preciosa, un nas meravellós, una bellesa inigualable. No t'enrotlles, va. Però, han parlat amb l'oracle d'aquests estrangers, doncs? No. Res. Perdona que et molesti. Ara que estàs amb aquesta xurri, Però no ens tindríem que dir a la colla que hem d'estudiar el misteri de l'oracle i que s'ha de continuar. El sector del temps? Renoi, Com? Què dius, sectorsos? Renoi, quina mala idea. Tu no vas enlloc. Ningú s'escapa dels meus encants. I tu més val que tinguis la boca ben tancada, també. Vull el cercle del temps. Si pogués donar la immortalitat al meu estimat Marc Antoni. Callat com una mòmia. Només unes joves i pures mans podran tocar el sceptre sense que es trenquin 1000 bocins. Haig d'aconseguir que m'obeeixin. Haig de fer servir els meus encants. I ara què passa? Quin nas més bonic, que guapa. Què vols que et digui, si no fos pel maquillatge? Els seus peus, estimada senyora. Cleopatra, gran i bella reina Cleopatra, la darrera d'una nissaga de faraons. Oh, Cleopatra! Que fort! Hem llegit moltes coses sobre vostè. Que era d'Egipte. Com? No! Jo vaig néixer a Grècia. Vaig regnar a Egipte i hagués pogut conquerir Roma sencera. Ah, sí? Soc la reina més bella que mai hàgiu conegut. Des d'Egipte a Roma sense esforç vaig conquerir. Marc Antoni,
què feu per aquí, joves? I ben plantats exploradors? Buscàvem el centre del temps i hem trobat la dona més bella de tota la terra. Xavi, diguis res, no sabem si es va fiar. Ai, maca, m'és gaire simpàtica tu, oi? Clar, davant de la meva bellesa, et sents petita, oi? Pobreta. Però quins fums! I ja sabeu on és el centre, valent explorador? L'oracle ens ha donat la resposta en un enigma. Trobareu el centre sota les marques dels que hom troba un cop cada minut, 2 cops en un moment i mai en tot un segle. Però no sabem la resposta. Deixeu-me que pensi, que m'inspiri. Potser us puc ajudar. Vine, fidel amic. És a mi? No em facis perdre la paciència. Vine! Tan bon punt aquests tòtils agafin les seves mans al centre del temps. Vull que els deixis ben embolicats en les teves venes. Els meus encanteris podrien fer mal del centre. No se t'acudeixi fer-me una mala jugada. Amb tu sí que puc usar els meus encanteris. Tinc la solució. És la lletra M. Com? Clar, la M d'amor. La M de mastegor. Ai! A veure, minut té una M, moment en té 2 i segle no en té cap. És la solució. I on deu haver-hi una M? On deu haver-hi una gran M? Aquí! Molt bé, Xavi. Ara només ens cal descobrir què hi ha sota la M. Sota la M? Això és el que el gat es podia treure d'aquí. Oh, quin noi més llest! Ens caldrà alguna cosa per arribar-hi fins allà dalt. Mira, Clara, ja ho tenim. Molt bé, Xavi. Déus de l'antic Egipte, què faig? Traeixo aquests joves exploradors? Dono més poder a aquesta bruixa. Acabo fent un escatirot com el meu bon amic. Thank you.
N'esteu segura? Què has fet? Traïdor! Si no puc veure la meva bellesa, perdo l'autoestima i tots els meus poders de seducció desapareixen! Per uns moments va haver vist la decoració al Museu Paleontològic, al costat dels mamuts. Parlant de mamuts, un llibre li diu: per tenir companys així, millor que compris un tiranossauro de companyia. Marc Antoni, Juli, adoreu-me, adoreu-me! Què ha dit que li diria? La seva cara dura. Bon amic, que tu tens dit que tornar a sentir els teus estirabors. Estira què? A veure si es modernitzes la bufeta, Múnia. I vosaltres què heu trobat? El centre! Però què dius, pardillo? Això és un llibre. Com vols donar la immortalitat a ningú? Amb un cop al cap? Porteu el centre aquí. Què és això? Un llibre, però se suposa que havia de portar el centre del temps, la meva immortalitat. On heu amagat el veritable centre? Nosaltres no hem amagat res. Això és com va dir el gran oracle. Ara complir la vostra paraula i deixeu-nos marxar. Sense amenaces, caçaré. Com sabem que no ens enganyeu? Volem ser immortals. Si us ho expliquem, ens deixareu tornar a casa. No ho dubtis. I donareu la llibertat al Roc i al Ruli Robis. Fet. Només hi ha una manera d'aconseguir la immortalitat. Que els llibres parlin de vosaltres. Que la gent recordi les vostres històries i les expliqui. Que les llegeixi als llibres d'història, internet... Gran ajuda, comença a fer immortal rigorós. Ara expliquem amb tot detall la vostra història. Jo l'escriuré en el meu llibre. La gent parlarà de vosaltres per sempre més. Ja ho entenc. Viuré a la memòria de la gent. La gent li posarà el meu nom als seus fills, perquè seré famós. Sí. Si tinc un fill, no el toquis. Li posaré... Sí. Apunta, Joanet. Aquesta història arribarà molt lluny. Ves trucant al Pep Serrer que ens farà una obra amb la meva història. Però quan acabis d'escriure la meva història, sereu lliures. Tu i tots els teus amics. Sí!
aplaudiments. Comencem pels artistes de 6è, fantàstics, a la seva dreta. Un fort aplaudiment pels artistes. Esperem que tornin al segle XXI. Encara estan molt lluny. En segon lloc, m'agradaria demanar un fort aplaudiment per aquests músics que ens acompanyen cada any i que esperem que el proper any també ens acompanyin. Un fort aplaudiment per l'orquestra. Moltes gràcies per la vostra intervenció. En tercer lloc, m'agradaria donar que vostès ens fessin un fort aplaudiment pels mestres que estan aquí al darrere d'aquesta valla de DM, però sobretot pel mestre Ramon, perquè el senyor Ramon Casanova és el mestre de música de l'escola. El mestre de música de l'escola podria cantar qualsevol cosa, però té una màgia. Té la màgia de fer-nos-ho passar bé a tots cada any amb unes cantates espectaculars. Un gran aplaudiment per ell. Esperem que l'any que ve millori. Encara més, que ja és impossible. I per finalitzar, senyores i senyors, penúltima, no és l'última, i per penúltima vegada, un gran aplaudiment al coro dels esquelets de l'escola.